Barreres automàtiques com aquestes són les que s'estan instal·lant a la ronda del litoral perquè davant d'un incident l'accés es pugui tallar ràpidament i d'aquesta manera garantir una circulació fluida dins d'aquesta via ràpida. El projecte es va iniciar el 2007 amb la instal·lació de tres barreres a la ronda del litoral, però en aquest mandat s'ha donat un impuls a la mesura i se n'han instal·lat 13 més. La idea és anar-les estenent també a la ronda de dalt, ja que s'ha demostrat el seu èxit. Aquest tancar ràpidament doncs es pot fer enviant una patrulla de la Guàrdia Urbana a tancar, que sempre, per molt ràpid que vagi, triga uns minuts, o el que ara estem instal·lant, que ho tenim a 16 rampes de la ronda litoral i que tenim vocació d'anar-ho ampliant, que és doncs, des del centre de gestió de mobilitat podem de manera instantània tancar aquest accés. Per millorar l'agilitat del trànsit a les rondes també s'han incorporat 38 sensors Bluetooth que permeten detectar els vehicles a l'interior dels quals hi hagi aquests dispositius encesos i mesurar quan triguen en recórrer el trajecte per activar, si cal, mesures de correcció. I en els propers mesos s'incorporarà una senyalització lluminosa que s'activarà quan els sensors detectin una retenció a la rampa d'accés per tal que els conductors canviïn de carril i facilitin la incorporació.